Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Marc Giribet, portaveu de Sant Andreu, surt al pas després de rebre la denegació per part de l'Ajuntament de dur a terme un espectacle de màgia durant Festa Major. Per poder portar el nostre granet de sorra en aquesta Festa Major i la sorpresa nostra ha estat que el govern municipal, encapçalat per l'alcaldessa Ana Alba, doncs ens l'ha prohibit. És una decisió totalment arbitrària, perquè no hi ha un motiu de pes per dir que nosaltres polititzem la festa. Ana Alba, alcaldessa de Sant Andreu, deia durant la presentació dels actes de Festa Major que... És una fiesta que és per a tots i per a totes els ciutadans i les ciutadanes. És una fiesta que se hace des de l'Ajuntament, ¿vale? Des de tots els membres d'aquest Ajuntament, i és una fiesta, evidentment, que no entiende de colors, que no entiende de partits polítics, sinó que és per a disfrutar-la. Termes en els que Giribet no està d'acord. Nosaltres no estem d'acord, no és una festa feta per tots. Evidentment participen entitats, però del disseny de la festa participen les entitats. Hi ha una comissió de festes que realment la participació sigui real de les entitats o a l'entitat se li fa un encàrrec d'acte. Aquesta és la gran diferència que nosaltres des de fa anys estem defensant, no? Així mateix, des de FEM Sant Andreu, tenen clar que hagués estat molt complicat veure un acte polític en aquest espectacle. I politització ninguna, perquè el logo només sortia en el cartell. Si haguéssiu vingut a l'acte, haguéssiu vist, haguéssiu dubtat fins i tot qui organitzava l'acte. Era un acte blanc, totalment blanc. I no hi havia cap míting, ni intervenció política, ni speech polític. Encara que això no es podrà comprovar, ja que l'acte no es durà a terme.